La mort de Franco anunciava la fi de la dictadura. Aquesta mostra recull els instants que va viure Barcelona quan va esclatar el desig de llibertat i la lluita per una societat democràtica que fos més justa. Per muntar l'exposició es va fer una crida ciutadana per aconseguir les fotografies. Arribaven moltes fotografies no professionals, o sigui, fotografies amateurs de l'àmbit domèstic que sí que reflectien aquests moviments socials i reivindicatius en el carrer. Destaquen les reivindicacions veïnals, com les de l'Esquerra de l'Eixample, de l'Escorxador o la Casa Golferics, i també les pintades que apareixien per tota la ciutat, com aquestes de la Sagrada Família d'Enric Pareto. Va ser molt espontani, vull dir, allò que surts al carrer i de cop veus les parets decorades, pintades, i la festa estava al carrer i la sensació era que el carrer era nostre. En aquells anys també van abundar les mobilitzacions feministes contra la llei de l'adulteri i la reclamació de drets. Destaquen les Jornades Catalanes de la Dona de l'any 76. També hi ha imatges de la gran manifestació de l'11 de setembre del 1977, quan per primera vegada la ciutadania va sortir massivament al carrer.